d'abril i ara sí, estem a les portes de les festes, estem ja en el compte enrere i desitjant que arriben totes les festes grans dels nostres pobles de la comarca. Tenim les d'Alcoi, tenim les d'Onil i tenim les de Cocentaina de la Mareta. I nosaltres, pues això, els hem convidat a la Pia Unió per a que ens conten pues tot el que va passar i tot el que està passant. Estic en Anna Massanet i José Luis Molina, que són els presidents de la Pia Unió i que, bueno, estic encantada que vingueu ací a visitar-nos al nostre plató de Sentim la Festa per a contar-nos pues, tot el que va al voltant de la Festa de la Mareta, que teníem també moltes ganes després de 2 anys sense festa. No? Bueno, en alguns actes, perquè sí que vam tindre l'any passat alguns actes, però bueno, no les festes com les coneixem, les festes grans de la Mare de Déu del Miracle. Bona vesprada a tots. Mm-hmm. Sí, fa 3 anys que estem vosaltres com a presidents de la Junta, però el primer any que eixim al carrer i el primer any que fem la festa en tota la normalitat és enguany. Que fort. El primer any, després de 3 anys, estareu pues també nerviosos, no? Perquè clar, ara sí que ja són les festes, estan ahí, ja tenim les festes. Sempre heu estat molt involucrats en la Festa de la Mareta, però clar, com això, com a presidència i com a directiva de la Pia Unió, pues molt contents, no? De poder celebrar ja sí, les festes. Sí, no? Contents, clar, il·lusionats de tornar a repetir, de tornar a eixir al carrer, perquè el primer any no vam poder fer res de festa. Uh-huh. L'any passat ja van tindre les festa dins de les parròquies, dins de les esglésies, però al carrer enguany. Clar que sí. Bé, bueno, diem que ja hem tingut alguns actes perquè el que és la presentació del cartell, el pregó, la presentació de la revista, que la tinc jo així i ara van a contar-me un poquet tot el que hi ha ahí dins. Bueno, això ja ha sigut. José Luis, conta'ns un poquet com va anar, per exemple, el pregó, que va ser el primer. El pregó este any va ser en febrer, uh-huh. Normalment sol ser en abril, però aquest any el pregonet, per motius personals, tenia que ser en febrer, entonces el vam avançar a febrer. Bé, i bé, uh-huh. Molt bé, era l'hermanito Samuel era una persona molt coneguda del poble, un bon amic nostre també, que ha estat en la junta anterior, estava en nosaltres, i la veritat és que teníem molta il·lusió que vinguera ell. I bueno, pues va vindre, la veritat és que molt bé, molt contents, ens va fer un bon pregó, i van quedar molt contents. Sí, suposo que seria un pregó molt sentit, no? Perquè, sí, clar, sí, després sí, de 2 anys, també ell, no? També una persona coneguda, coneguda. Una persona que la gent tenia ganes de veure-lo altra volta, perquè bueno, ja feia temps que no el veiem, i la veritat és que van disfrutar molt del dia. Molt bé. Bé, i també tenim el cartell que va fer Reyes Castelló i que ja el tenim ací, bueno, un cartell molt guapet, perquè a més en el seu lema de la llum que ens il·lumina, que ens encanta, no? Perquè en realitat és això, no? La llum que ens il·lumina, la Mareta. Sí, ella, el dia que ens va presentar el cartell, el dia de la presentació, ens explicava que després de 2 anys de patiment i de foscors i de sofriments, volia això, volia transmetre llum, alegria, esperança, i ella jo crec que ho ha aconseguit, pues sí. Perquè és un cartell molt de nosaltres, és un cartell sí, molt que representa molt a la festa, el traje regional de Cocentaina, igual de dona que d'home, perquè els dos portem aquest teixit. I si el fiques més bé, la part alta n'hi ha uns coloms, que són els que anuncien que la Mare de Déu va eixir del monestir, uh-huh. I les flors que tant d'amor duen els contestants al dia de la palofrenda. Que xulo, porta ahí tots els detalls, sí, no? sí. De la Mareta. I també, bueno, en aquesta presentació van participar les seues nebodes, no? Sí. Que la van presentar elles i també pues, en això sentim molt emotiu. No? Per ella sí, per ella sí. També, com dic, es va presentar la revista, que és així la que porta a les mans, que m'heu portat i que és xulíssima. I jo m'he sorprès perquè pareix que, vamos, assenya un contingut, com diem, això és documentació, és arxiu de la nostra sí. Festa i això va quedar per a sempre, no? És, diguem, sí. Com el que tots anem a recordar també, no? Sí, el que és la revista al final és un... com bé dius tu, és un arxiu, és a dir, no sols és per a este any, sinó és algo que queda sempre per al passat, per a veure què hi ha, què passava. Exacte. I articles, que n'hi ha millor articles que daten de coses de fa molts anys, que n'hi ha gent que va traent i va contant, com per exemple està la... que van restaurar la túnica del Nazareno. Ah, pues sí, és una túnica de... Entonces, i sí, està tot ben explicat. Està ahí i veure el procés. I així n'hi ha molts articles també pues, que
pues bueno, que renaixen un poquitiu, no? Algunes coses que renaixen. I la veritat és que, la revista és, té una qualitat molt bona a nivell d'articles i de fotografia i de més per això, no? Ja veus el volum que té. Sí, sí. Hi ha una gran faena ahir, la veritat és que Joan Llorenç, que és el sí. que la coordina, junt a l'equip de revista i web que està dins de, pues bueno, dins de la Pia Unió, tenim ahir un equip que és el que s'encarrega de treballar per a la revista i la veritat és que porta molta feina, moltíssima. I també pues bueno, donar les gràcies en la revista també a tots els col·laboradors. Perquè, molt important. Molt, molt important, perquè gràcies a ells la revista tots els anys pot eixir a la llum, perquè al final ho hem viscut moments complicats per a ells, per a comerç local, per a exacte. Empreses, per a... Són moments, hi han passat moments difícils i continuen estant ahí, és a dir, i això és molt important. Quanta gent sou des de la Pia Unió? Quanta gent ja implica des de la Pia Unió, a part d'estos que formen el llibre, o sea, la revisteta, sí. quants en sou? La Junta som 11 dones i 11 homes, són 22 membres, en dos, en el rector i el vicerrector espiritual, el don Eduardo i don Javier, però és que nosaltres som un poc la cara visible. Darrere tenim un grup de celadores, es diem nosaltres, que són les encarregades de cobrar tots els recibos de la gent a abonar, tenim majorals, és que hi ha molta gent implicada, estan tots els col·laboradors, no? Sí, hi ha molta gent que està ahí darrere, nosaltres us ho agraïm, perquè no sé si seria possible en tota aquesta gent. Bé, passant, bueno, no sé, on podem trobar aquesta revista? On podem adquirir-la? Pues es pot adquirir a les llibreries i papeleries del poble, és a dir, es pot adquirir allí, podran trobar-la durant aquestes festes, bueno, ara ja, i ja està, passar festes, i un poquitiu més podran trobar-les allí, en totes les papeleries, molt llibreries bé. Del poble es pot comprar, i en els estancs també. Bé, anem ja a les festes, que les tenim ahí, com dic, 1 d'abril és res, 18 dies, ja estem en lo gran, així que per contar un poquet quin és el procés dels actes, si voleu es comencem en el 18, que hi ha algo, no, ja? Sí, el 18 ja comencem, enguany és un poc peculiar també, no?, perquè és Setmana Santa, Pasqua i el mateix dilluns de Pasqua ja és 18. És veritat, no ho havia pensat, esteu ahí a les voretes de Setmana Santa. Entonces el mateix dilluns ja de Pasqua ja arrenquem ja en el primer acte, que és les vespres, fem les vespres en el monestir i després ja fem la cremada de les 27 fogueres. És un acte pirotècnic de llum, color, molt bonic, la veritat és que és un acte molt xulo. I no res, i després per acabar el dia pues, també és un acte molt bonic, no? Perquè anem a... li fan una serenata, els juniors i la gent jove de les parròquies, es reuneix i fan ahí un grupet i li fem primer la serenata en la Mare de Déu i després fem una serenata als majorals i als homenatges. Ah, molt bé. A dos homenatges de majors també anem i li fem la serenata aquesta nit, que és un, no sé, no? Pues com un agraïment per acceptar, no?, eixe homenatge i per rendir-los un positiu. Eixe càrrec, no? Càrrec, perquè també hi ha que dir que està el càrrec de l'homenatge. Sí. I qui és el que el té en aquest cas, en aquest any? Sempre busquem dues persones majors que hagin estat molt vinculades a la Mare de Déu, al monestir, un poc a la Iglesia en general, sobretot a la Mare de Déu, però un poc a la Iglesia en general. I en Cocentaina n'hi ha molta gent. Molta gent, clar, molt vincular, és difícil, molt vincular, i sempre penses en molts, però clar, en tens que triar dos. Exacte. A voltes són home i dona, a voltes són dues persones diferents, a voltes són una entitat com les germanes trinitàries, que també són unes mongetes que estan sempre ahí per lo que necessitem. Clar, també reconeixer aquest treball. Sí, sí. Que estan i enguany és Salvador Barber i Teresa... Bueno, nosaltres que la coneixem per Tere la Carmela. Tere la Carmela. Sí, me l'he apuntat el nom. Perdón, no recordava l'apellido. Pues sí, són des de sempre. Des de sempre has vist aquestes personetes tots els dies fer la visita a la Mare de Déu, estar ahí pendent per lo que es necessite. Han estat en cofradies de les parròquies. Són dues persones que han estat sempre al servici
de la Iglesia i de la Mare de Déu. I tinc curiositat, perquè no ho sé, quan els anuncieu, quan ells són els homenatges, què senten, què vos diuen, com és aquest moment? Jo sempre dic... Jo crec que serà un dels moments més guapes d'aquesta festa també, no? El poder comunicar a algú que va ser l'homenatge d'aquest any, no? Sí, molt. És una experiència que tenies sempre... En un poquet ahí... En el cor encollit, sí, no? Sí, pues perquè sempre el diuen, i per què jo? I si n'hi ha tanta gent, com se ho han recordat de mi? Si jo tota la vida ho he fet per amor a la mare. Però, claro, sí, penses en ells i la mare mos ho posa en el pensament, aquí tenim que anar a buscar. I ells, el primer és sorprendre, després ja tenen alegria, ja comencen a pensar i a disfrutar-ho, però el primer moment... Es emociona molt, eh? Clar, se'n quedaran sense paraules, no? Sí. És un moment molt bonic, xulo, no? És que jo sempre ho dic quan diuen quina experiència com a president, com a tal, i per mi aquest és un moment molt emotiu. Molt emotiu. Arribar-hi, no sé, aquest moment, conforme es transmitixen, no saben, però què tenim que fer? Què tinc que fer per donar-te gràcies? No, a nosaltres no m'ho que de fer res no per donar-me gràcies. Exacte. És a dir, nosaltres hem pensat, però perquè n'hi ha algú que m'ho ha dit que pensem, que vostè i el treball que esteu fent per tot, no? Ja no sols és el dia a dia, estar ahí presents en la Mare de Déu, és a dir, que és una experiència molt bona. Estic pensant, que no ho sabia, però que em pareix molt guapet, no?, que hi hagi un paper important per a persones majors també dins de la festa, sí. No sols per a xiquets, no sols per a qualsevol càrrec, que sempre hi ha molts càrrecs dins de totes les festes, però que també es dona aquesta importància a dues persones majors que han treballat per la festa i que tinguin el seu any, no? També és molt guapet, no? Que siga així en la festa de la Mareta. Sí, pues em pareix... sí. Reconeixement a la gent que està treballant o que ha treballat durant tant de temps per expandir la devoció de la Mare de Déu, la fe també, és a dir, és molt important això, molt important. Val, i una volta s'es dona el càrrec i tot això, quin és el seu paper dins d'aquests dies de festa? Ells estan en totes les celebracions, tenen un lloc ahí principal i estan en les seues famílies, que també això dona molt de gust veure en seguida com arropen nets. Clar, sí, tots els acompanyen i tots tenen la mateixa il·lusió que l'homenatge. Clar, i veus famílies senceres, que dius, això dona... Estes que corren, dona un gust vorer. Dona un gust vorer. Que xulo, molt bé. Bé, doncs això estàvem parlant del dia 18, que ens hem quedat ahir parlant dels homenatges. Després ja passem al 19, el dia gran, el dia gran de la festa, perquè és quan va ser el miracle, i que, bueno, doncs ahir sí que tenim uns quants actes importants, no?, per a destacar. Doncs anem a repassar-los des del principi. Ahir comencem matinet. Comencem matinet, a les 7:30, és un acte que es diu La Descoberta. Ahir el president va obrir el camerí i es queda descoberta la Mare de Déu. A continuació hi ha una missa d'Eucaristia i a les hi ha un passacarrer, es comença resant-se un Àngelus des de la capella de Sant Antoni, aquest lloc sagrat que és on va plorar, és on es va ocorrer el milagre, i d'ahir es resa un Àngelus i comença ja un passacarrer en tota la Junta, els majorals que vulguin anar en tot el recorregut enjuntant-se, fins al capdamunt del passeig, i es baixa el passeig avall, en tots els majorals, en tota la junta, en mal passeig, una música que acompanya i dona un sentit de festa. És que la sents i ja t'agarra la festa. Clar, ja estàs en emoció, guai, este any. I en guai no vull ni pensar-ho. Sales de pensar-ho ja, us entra l'emoció. En els tres xiquets que representen els tres càrrecs de mossèn i condes. Que també molt important, aquests càrrecs, nombrar-los a Bruno Cortés, Germán Moyà i Elia Martínez, perquè també per això els xiquets ha de ser una il·lusió, que els quidreu i els digueu, sou vosaltres els protagonistes. I també ens acompanya Vicent, que és l'encarregat enguany de dir la súplica. Vaig a carrer avall, el sents acompanyat per tot el poble, perquè tot el poble ix i és bonic. I s'aplega al monestir, que ja a les 10 en punt fa l'eixida a la Mare de Déu. Un acte inexplicable. Sí. I això que diuen que tan matí, que es pregunta que abans de les 10 ja feu moltes coses i a les 10 ja tenen que estar allà tots, la gent, el poble,
a la ropa, a la festa, i va, i matina, sí, sí, sí. I us prepara, sí. Que... Matina, no? Tots que... vestits de maseros i contestanes, els rams, tots en els rams preparats, a les 10 en punt la plaça està de goma a goma. Dona gust voler-ho, sí. Dona gust voler-ho. Sí, sí, sí. Que guapet, perquè sí, perquè és quan es veu, no, el sentiment d'aquesta festa, no? El poble, sí. L'emoció. Viu molt, eixe dia, el dia de neu, sobretot el viu molt, el poble, sí. Tant en el trasllat, per matí una ofrenda, com per l'esperant al professor, eixe dia és hi ha intens, un ambient però, de festa, sí. Però molt gran, molt gran, és a dir, que ho viu, el poble ho viu i es nota, es nota. Clar. Bé, la súplica, com has dit, és la fa Vicent, el cognom el tinc, bueno, Vicent, que també pues, és molt il·lusionant, no? de poder fer ell la súplica. Sí, hi ha gent que està molts anys apuntant-se per dir-la perquè es fa un sorteig i no ell, i ell era un any o el segon any que s'havia apuntat i la va dir. Sí. Sí, sí, sí. I bueno, pues, és que també ahí tens que posar-te en la seva pell perquè l'emoció, exacte, l'emoció, el moment, la gent, dir això, no, tan guapet, ahí davant de tot el món, és que estar ahí molt templat, no? Té que ser molt valent. Molt valent. Molt valent, perquè és que estàs davant de la Mare de Déu, cara a cara, és a dir... Uf, que xulo. Només tu i ella i sabedor que darrere de tu pues, està tot un poble, és a dir, és que al final és un conjunt, no? Estàs tu i ella i darrere de tu el poble de Cocentaina, és a dir, exacte. Que té que ser un moment, no sé, espectacular. Mira, hi tenim a Rubén, quan la va fer molt bé, jo no sé si m'eixirien dos paraules seguides. Mira per llàstima, sí, sí. Aquest any va ploure i la van tindre que fer dins, si es fica que està dins de l'església, normalment la Mare de Déu està fora, a l'escaló de dalt, entonces clar, tot el poble està en la plaça i es veu millor, clar, sí, però, bueno, és dir, més emocionant, sí. Sí, sí, però bueno, té que ser emocionant. Vamos. Bueno, aquest any jo crec que la llàgrima la tindrem tots fora, no? Perquè serà, sí. Molt, molt emocionant el viure-ho i sentir la súplica i ja sentir que ja ha arribat la festa. En el carrer, perquè l'any passat la van fer, perquè l'any passat, la veritat és que ens va emocionar molt i ens va emocionar a tots molt, no? Però va ser en l'altar, realment va ser molt emotiu també, perquè va ser algo diferent i ens va emocionar molt ella també, però clar, no sé, este any ja tornem un poquitiu a viure com abans de la pandèmia i també tenim ganes, no? de que torni aquest moment al carrer, que tot el poble pugui estar present. Què més tenim? L'ofrenda. L'ofrenda. Es fa l'ofrenda, que es fa l'ofrenda. Sí, tenim l'ajuda dels maseros, que primer són els portadors de les andes i després són els que s'han encarregat de replegar el ram i col·locar-los en l'altar. Després ja tornem a missa, hem comentat. Sí. I així se'ns acaba el dia de neu? No. Estem a la meitat. Sí, després de l'Eucaristia fem l'homenatge real als majors. Vale? Allí dins de la mateixa Eucaristia és on se les fa l'homenatge. És a dir, sí, sí. És l'acte, un acte en el que pues, bueno, diu quan se les va nombrar l'homenatge i demés, se les fa un xicotiu presentació a d'ells, no? Un poquitiu qui són, i després ja se li fa l'homenatge allí, en la mateixa Eucaristia. Uh-huh. Pues, bueno, és un reconeixement que està allí, pues, tota la gent que està allí de l'Eucaristia, pues, i després pues, bueno, li fem allí un detallet a d'ells i no res, la veritat és que és un moment també molt bonic, perquè ells ahí disfruten. Un homenatge a ells majors i donar-los el detall, ells que tenen tota l'emoció. Sí, i de quan en quan, i ells després sí. Fan un xicotiu agraïment, no? Al poble, i la veritat és que és curiós, no? Perquè comencen a parlar i les dic tantes coses de dins, tant d'agraïment, que pues, bueno, moltes vegades fan caure alguna llagrimeta. Clar, sí. Que guapet, clar, sí, que sí, perquè té que ser ahí, un moment molt en tantes emocions, no? Pues, sí. Això és ja com l'emoció continguda, sí, sí. A tope, no? Ja en el que ells es mostren a tot el poble, és a dir, exacte. Tot el poble ja, pues, bueno, ja està fent los de l'homenatge a ells i ells pues, també li fan al poble, no? És a dir, que és un moment de gratitud i molt, molt bonic.
Molt bé. Este any té que ser també... Jo és que penso, no, no, sí, en aquests sí. dos anys i tal, no, tot això encara ens mou més, no? Tot aquest sí. tipus de sentiment. Ja, en l'Eucaristia ja estem també a fora més complets, també és diferent. És a dir, l'ambient també és diferent. És a dir, l'any passat van fer l'Eucaristia, però era una fora sí, més molt reduït. Exacte, tot molt controlat. I aquest any ja podem disfrutar, ja, el poble pot disfrutar ja de la normalitat. Exacte, des de la normalitat, però mascareta i tot això, sí, perquè sí, la gent pues, continua respectant. A dia d'avui és obligatori. Mm. I quan acabem l'Eucaristia, pues, bueno, tenim també una mascleta, quan acabem, pugem ja de Santa Maria al Pla i allí es dispara la mascleta. Molt bé. Per tant, hi ha una mascleta i ja, pues, bueno, després ja dinar cadascú i per la vespre ja la processó, a les 7 ja fent la processó, que pues, bueno, també hi ha moltíssima participació del poble, pues, hi ha gent que es vist, encara hi ha algú que està vestit de masero, de contestant, altra gent que ja és vestit normal, però hi ha moltíssima participació i ja quan acabem la processó ja, pues, bueno, ja és fem la missa de la joventut. A les 11 de la nit és la missa de la joventut. I tu volies parar a migdia. I jo volia parar a migdia. Tu volies parar a migdia. Me deixa la meitat. Sí. El 20, passem al dia 20. El dia 20 de matí es fa una missa a les 11, crec que és. A les 11 de l'armada sacerdotal. Acudixen pues, tots els retorns dels pobles colindants. Sí. I és una missa dedicada pues, per ells. Sí. Sí, tenim una missa per cada un. Clar, bueno, també està bé, no?, que cada un tinga sí, el seu moment, no? Clar. El seu temps per a poder mostrar el que són i el que volen a la Mareta, no? La sí. seva missa, no? La seva Eucaristia, i fer-ho de la manera que ells ho farien. És super, sí, està sí, molt sí. bé, pareix molt bona idea. Sí, acudixen retorns que són del poble, però estan en altres llocs destinats, però sí. I després, de vespre, a les 5, es fa una missa per a malalts i impedits. Una també missa molt important. Emotiva, una missa complicada, però que és precís fer-la. Perquè... Clar, perquè també tenen que recordar, no?, que hi ha gent que, sí. que necessita també... Per això, sí. millor el seu moment, encara que clar. estiguem malalts i tots, també volen. Està molt enfocat per a ells. Molt emotiu, clar. Perquè baixem el 4 estan les Andes i aquest dia realment la missa dirigia d'ells perquè no poden estar l'últim dia de festa fent la llarga cua per a besar o venerar com és aquest any la Mare clar. De Déu. Entonces baixem el 4 per a que ells tinguen, ho puguen fer ells, baixem l'icono, no?, per a que ells tinguen aquest moment de proximitat, de poder estar, pues bueno, cadascú a millor està passant per un moment de la seva vida en el que necessita aquest moment, de mirar a la Mare de Déu i dir-li, necessite de tu. És a dir, que i és una missa que estic contant i realment sí. és una missa molt emotiva. Molt emotiva perquè jo crec que fa molt de bé. Fa molt de bé aquest moment, no?, de tindre tu cara a cara a la Mare de Déu, perquè podem anar a voler-la a pregar o a fer la visita, no?, al monestir durant tot l'any. Però tindre-la en aquesta proximitat, mirant-la i, pues bueno, i demanant-li, és un moment, en eixe moment molt sí, emotiu, sí. molt, molt emotiu. I... Perquè les persones que acudixen a voltes després el diuen, ai, és que no sé si l'any que ve estaré. És que... Ja, I el cor te s'encollís sí, i persones joves, malaltes, que necessiten mirar-la i demanar-li, sí, m'imagino que això reconforta i això sí, claro. Ens ajuda també, no?, a portar sí, l'enfermetat sí. d'aquesta manera. Sí. També és possible que hi hagi gent que siga del voltant de Cocentaina, sí. d'altres pobles, i també vulguin anar i agrair-li o pregar-li a la Mareta, no? Perquè també sí, hi ha molta sí. gent sí. a la Mareta, clar que sí. són d'altres poblacions. Clar que no? Sí, sí, nosaltres estem oberts a qualsevol persona que necessiti alguna cosa de nosaltres, ahí estem. Clar. Sí. Clar, perquè la Mareta és per a tots. Sí, sí, sí. A més, coneixem Cocentaina, molts, per la Fira de Cocentaina, no?, que és la festa més reconeguda internacional d'aquesta població, també les festes de moros i cristians, però bueno, la festa de la Mareta també és una festa que convidem sí. a tots a que vagin i que la visiten i que la coneguen, perquè és també una festa molt important, molt important. Del poble. Sí, pel poble molt.
pel poble, molt la devoció que li se té a la Mare de Déu, la patrona, Sant Hipòlit és patró, però la devoció que li se té a la Mareta és algo que no... Sí, no, és, segur. No és molt normal. Bueno, la Mare de Déu li se té moltes devocions i moltes, en molts noms, però a la Mareta, gent que pues, el diu, no, és que jo no sóc tant d'Iglesia, o és que, però a mi la Mareta... La Mareta que no me la toquen. Però a mi la Mareta, gent que a voltes no entra a missa ni a una iglesia, però la veus de matí fent un ratet d'oració, fent... Sí. Clar. A més, Sant Hipòlit és molt important, no? Però la Mareta, no? És com, sí. Diguem, com... És no? Que, és... clar, la Mare de Déu... És especial. És sí. Que el milagre va passar allí, és a dir, no és, a dir, no és que ha passat així, no, és que ha passat allí, n'hi ha un lloc, n'hi ha un acte, n'hi ha... A més, exacte, està en un acte, està... És a dir, que clar, està ahí, és a dir, que sabem que ha passat ahí i ha sigut en Cocentaina i ha sigut fa 5-7-2 anys ara, entonces, clar, això està viu ahí, entonces, clar, això és, també al poble també li diu molt. Sí, miracle. Clar, sí. Per això, entonces, però ja us dic, i també per recalcar un poquetet que aquest any la Mare de Déu per a la missa dels malalts baixarà, podran estar, podran tindre aquesta proximitat, però normalment es besa, ¿vale? Es besa l'icono, però ara, pues bueno, per el tema de la pandèmia i de més, l'icono no es pot besar, clar. Sinó es farà una veneració, una reverència a la Mare de Déu, però bueno, que decidir que sí que es baixarà i que sí que clar. Podran tindre aquest moment de proximitat i de en ella, però bueno, que no es podrà besar. Clar, és el més raonable, no? de com està la situació, tampoc podem arriesgar, i més quan estan les persones malaltes que no poden complicar-se en contagiar-se, i tampoc volen que ningú es contagi. No, i és més, dins de l'església hem d'estar també amb la mascareta. Exacte, no podem, respectant tampoc, tot. Hi ha que respectar totes les mesures. I bueno, pues si el que vulgui passar una estampeta, com de costum, es pot passar, però bueno, aquest acte de besar, no, a dia d'avui, pues bueno, no es pot. Clar. Molt bé, què més tenim? El 21 ja? O jo vaig mirar ràpid? No, vale. Jo pensé que, claro, no sé, donava la sensació que eren actes més... O sea, que els dies tenien menys actes, però sí que teníeu la festa molt completeta. El triduo està ben complet, ben complet. Sí. El dia 20, a continuació, a les 7 de l'esprà, crec que era, o 7 i mitja, es fa una missa. I ahir, quan s'acaba la missa, s'elegeixen el permís de sorteig els majorals, que seran per a la festa de l'any siguient, i la súplica, la persona que recitarà la súplica per a l'any que ve. Molt bé. Ui, això també és un gran moment. Sí. Perquè és un moment curiós. Com hi ha molta gent que té ganes de fer-ho i estarà ahí apuntada, doncs estarà en aquest moment. És un moment curiós perquè sempre hi ha noms que no s'ho esperen o que han estat tota la vida esperant, o gent al revés que està esperant i no hi és. Que il·lusió, clar. I noms que es confundeixen uns per altres. Sí, exacte. És un moment curiós. És un poc ahir. Us passarà de tot, no? Hi ha molta gent. Hi ha vora 4.000 persones. Apuntades? Sí. Clar, això són, diguem, cofrades, no? Que és el que passem, bueno, és que col·laboren un poquit en el rebut anual i estan dins de la bolsa per poder eixir de majorals també, és a dir, i crec que, pues, bueno, no sé, l'última volta que vam mirar crec que hi havia uns 4.000 i pic. És a dir, que eixir no és fàcil. Vale, i el sorteig es fa amb un numeret, no? Estan dins de la bolsa. Sí. Hi ha una bolsa d'homes i una de dones. Vale. Sí, no, i no es posa un numeret, es posa el nom. Cada paperet diu el nom. De la persona. Sí. Pot ser home o dona, no? No, són 27 i 27. Vale. En honor a les llàgrimes, 27 homes i 27 dones. Vale. I d'ahir ja hi és uno per a fer la súplica. No. La súplica és diferent. La súplica la gent s'apunta, sí. És a dir, ara està el termini està fins al dia 9 d'abril per apuntar-se a recitar la súplica. Vale. El que vulga, pues bueno, d'ací convidem també que el que vulga encara està a temps per poder apuntar-se, i els majorals són dins de les 4.000 i pico cofrades que n'hi ha homes i dones, doncs 27 homes i 27 dones. Mare, que il·lusió.
I llegint ahir 25 noms, que guapet. Trauen els xiquets, trauen, van traient paperets i van llegint. I està bé, és un moment perquè hi ha algú que està en... Dóna la casualitat que sempre hi ha algú que està dins de la... en l'Eucaristia, que està allà, i pega el crit. O eixa la meva germana, o eixa el meu nebot. Sí, sí. I tots mirant a veure qui és, no? I xiquets també, hi ha xiquets. Ah, que bé. Que poden eixir, crec que és a partir de... 16. De 16, no, un poquitiu menys. No recordo si són 12 o 13 anys, que ja poden eixir de majoral. I també, jo crec que enguany n'hi ha uns quants, n'hi ha alguns xiquets. De xiquets, que bé, que il·lusió. És bonic veure xiquets. Molt bé, doncs ahir tenim l'acte eixa que tampoc ens podem perdre perquè és l'elecció dels majorals i de la súplica per a l'any que ve que la gent estarà també... Tenim que aprofitar este, però també saber què va passar per a l'altre. Clar que sí, que xulo. I ahir sí que m'acaba dir el dia. Ahir hem acabat el dia. Ahir hem acabat. Sí, perquè a més està esgotant-se el temps, així que acelera. Que teníem massa cosa que contar. Sí, sí, sí. I bueno, ja el 21... Apleguem el dia 21, un dia també, no és el dia gran, però és un dia important. És el dia que dediquem el matí als xiquets. A les 9:30 es fa una ofrenda infantil i és un amor. Clar, perquè els xiquets també... Perquè veus xicotius que venen en una floreta de paper i li reciten el porta una maleta, el porta una floreta, en una gràcia. I des de xicotius, des de la guarderia, fins a tots els que estan al col·le, fan aquesta ofrenda de floretes o... Antes es duia menjar per a Càritas o material escolar, sempre el que ens demanen des de Càritas. Molt bé. I és una gràcia estar rodejats de xiquets, és el més gran que hi ha. I després? Després es presenten a recent nascuts, a la Mare de Déu. Que bé, els recent nascuts d'aquest any. Els recent nascuts d'aquest any es presenten a la Mare de Déu, es fan cofrades en aquest moment i a continuació fan els joves una fireta per a tots els xiquets del poble i es fa una dansa. També, important. Sobretot xiquets. I recordar que també en el mateix moment de l'ofrena, quan acaba l'ofrena, és l'elecció de conde, mossèn i condesa per a les properes festes. Els càrrecs de l'altre any, del mossèn i els contes. Correcte, i l'entrega de prèmits del concurs de redacció i dibuix que fan els xiquets en honor a la Mare de Déu, que se li fa l'entrega dels prèmits. En aquest moment també, que la veritat és que és bonic perquè estan tots els xiquets allí i també il·lusionats per rebre el seu premi, per aquest esforç, per aquest dibuix o aquesta redacció. I això, involucrar-se en la festa. Sí, i quan tu repasses tots els dibuixos guanyadors que hi s'han publicat a la revista, veus en quins ulls miren els xiquets la festa. I és el sorprens, quan a vegades dius, ui, mira, en quins ulls la miren i potser des de quin punt i des de quina perspectiva veieu en la festa. Enguany hi ha un dibuix molt graciós que ho veu des d'un mòbil. Ell està mirant en el mòbil la festa. Estan adaptats a les noves tecnologies, més que nosaltres, a posar en el mòbil molt bé. I així no ho reflecten, el que ells veuen. Que xulo. Pues sí, és important que ells també tinguin la seva forma de veure la festa i ens l'ensenyen, exacte, perquè a vegades aprenem molt també dels xiquets. Sí, sí, sí. Aprenem dels majors, que sí que aprenem, però també dels xiquets. Alguna lliçó m'ho dona. Sí, molt bé. I com acabem les festes? Pues bueno, acabem... Perquè estem acabant el temps. Tornant la Mare de Déu a casa. Exacte. Pues bueno, igual, a les 7:30... es resa el trisagio i a les 8 l'Eucaristia i ja quan acabem l'Eucaristia ja tornem el retorn i hi ha un moment també molt xulo que fem algun acte pirotècnic en el pla quan entra la Mare de Déu per donar-li un poquitiu d'aquest moment de sentiment. I ja, quan està ja la Mare de Déu dins, és tots els anys ja per besar-la, però un any, com hem dit, serà venerar, és a dir, però que aquest acte està,
La gent fa la seva cua. Per a que la gent s'aprope o la tinga apropet. Sí, fa la seva cua i passa per davant de la Mare de Déu i li demana el que cadascú el que vol. Molt guapé, perquè a part del sentiment, del sentiment religiós, que també és molt important, d'apropar-se a la mareta, de viure-la, aquestes festes, també tenim música, com he vist, tenim dansa, tenim pólvora, perquè tenim focs artificials, tenim un poquet de tot i moltes coses, flors, per a un poquet donar-li tot aquest volum a la mareta i recordar aquest milagre que va passar en 1520 i que és la vostra festa i que és molt interessant per a tots, no sols per a vosaltres, que vosaltres dieu que és molt del poble, però jo estic segura que molta gent del voltant també la gaudim i la viuran i voldran estar allí perquè és molt especial, és una festa molt especial. Sí, la prova la tenim en Rubén. Bueno, mira, Rubén, exacte. La prova la tenim en Rubén, que ja és un contestat més. Sí, és de veres, sí, ell li encanta i va fer la súplica, és que ho va dir molt i en aquest moment no l'oblida ell, clar que sí. Bueno, doncs moltíssimes gràcies, José Luis, Anna, per haver vingut i per haver-nos contat tot això al voltant de les festes de la mareta que les tenim ahir, que convidem a tots i que ho passeu molt, molt bé, que la gaudiu molt i que sobretot que la gent de Cocentaina que la disfrute, que és aquests dies grans que ja els tenim ahir. Gràcies a vosaltres i esperem que enguany ho puguem ja disfrutar a ple. A tope, clar que sí. Moltes gràcies també per estar ahí sempre, al nostre costat i al costat de la festa dels pobles, que és molt important. Així és, sí, nosaltres estarem allí en cada acte per a mostrar-li a tot el món com és aquesta festa en la nostra finestra de TVA. I res, i ja ens passem al proper reportatge. Ara se n'anem a Banyeres. Anem a parlar amb l'alcalde i amb la regidora de festes, de les festes que també tenen ahir a les portes de Moros i Cristians i que estan ja vivint-les en les entraetes i en molts actes i que nosaltres hem anat a veure com van.